Benvolguts, benvolgudes a la conferència El català com a eina empresarial en un entorn multilingüe que impartirà en Ferran Suai. Com sabeu, un dels objectius fundacionals de Vincle, des que va néixer el 2008, és treballar al camp de l'empresa, concretament la llengua a l'empresa, i darrerament hi estem aprofundint més i encara ho farem més durant aquest 2025 i anys següents, si tot va bé, perquè esperem dur a terme diverses accions en aquest sentit. La conferència d'avui s'ha dissenyat especialment des de Tallers per la Llengua com a encàrrec de la Fundació Vincle per poder incidir en el món de l'empresa. Tallers per la Llengua en forma part el Ferran Suai a través de l'empresa CEL, que fa estudis sociolingüístics. No és, òbviament, l'única conferència que tindrem en el nostre catàleg, ja que s'adaptarà també segons el destinatari. Els destinataris d'avui són empresaris sensibilitzats en l'aspecte lingüístic i els de l'altre dia van ser sobretot activistes per la llengua. La conferència d'avui, això ho vull deixar clar, és un punt de partida per posteriorment poder tirar endavant altres tallers lingüístics i també plans lingüístics d'empresa, si tot va bé. Comptem amb les aportacions crítiques, evidentment constructives, dels patrons de Vincle, perquè mireu si aquesta conferència es pot adaptar bé com a conferència inicial, en el que són els interessos d'empreses sensibilitzades per la llengua, i si després, al final de tot, teniu preguntes o també voleu fer alguns matisos o algunes aportacions crítiques, seran molt benvingudes. Veureu que la conferència pretén lligar psicologia amb llengua i donar eines de base sobre l'ús del català en contextos multilingües. Crec que tenim el millor especialista en la matèria per fer-ho i tot seguit passaré a presentar-lo. Ferran Suai es va doctorar en psicologia amb una tesi sobre l'agressió i la dominància en humans i fa 35 anys que exerceix de professor del Departament de Psicobiologia de la Universitat de València, impartint assignatures relacionades amb el cervell, les hormones i la conducta humana. L'any 2003 va arribar a la conclusió que la consciència lingüística, que ha estat i és l'objectiu central de la major part de les accions institucionals a favor del català, no era prou per garantir-ne l'ús social imprescindible perquè continués sent una llengua en futur. Fonamentalment, aquesta conclusió prové de constatar que persones amb un grau molt elevat de consciència lingüística se subordinen al castellà amb tanta freqüència com les que no entenen tanta o no entenen gens. Per tal de combatre aquest fenomen, que ha anomenat submissió lingüística, es decidia a incorporar recursos provinents de les seves àrees d'expertesa, la psicologia i el judo, un esport de combat a què s'ha dedicat durant 50 anys i que es basa en aprofitar no sols la força pròpia, sinó també i sobretot la de l'adversari. Amb aquesta idea al cap, el 2004 va fundar Tallers per la Llengua, una entitat sense ànim de lucre que ha impartit centenars de tallers adreçats a facilitar l'ús sistemàtic i desacomplexat del català en tota mena d'interaccions socials. Els tallers d'assertivitat lingüística es focalitzen a ensenyar i practicar recursos per acostumar-nos a mantenir-nos en català amb comoditat en qualsevol context. Inicialment se'n van fer tant els territoris catalanoparlants com els bascòfons. Entre el 2019 i el 2021, el concepte i les estratègies de l'assertivitat lingüística s'han exportat a 4 llengües europees: el frisó, el gal·lès, l'irlandès i l'hongarès de Transsilvània, mitjançant el projecte Erasmus+, Listen, que són dirigits per ell. Com a president de la Xarxa Europea per la Igualtat Lingüística, ELEN, que ho va ser entre el 2017 i el 2021, ha estat l'autor dels diversos reports representats al Parlament Europeu i a l'ONU sobre els drets lingüístics i l'estat de les llengües minoritzades europees. Entre altres llibres, ha publicat Sortir de l'armari lingüístic, Premi Sant Jordi Lupa d'Or 2011, atorgat per la Societat Catalana de Sociolingüística al millor llibre sobre la matèria. La seva empresa, Consultoria d'Estratègies Lingüístiques, ha col·laborat en planificació lingüística amb els governs català i balear, no amb el valencià, destaco, amb nombrosos ajuntaments i amb el Consorci per la Normalització Lingüística de Barcelona, També ha elaborat un prototip de pla lingüístic per a empreses amb l'assessorament de la cooperativa basca EMUN, que fa 30 anys que treballa per impulsar l'èuscar en el sector empresarial. En la conferència d'avui ens explicarà com les empreses poden contribuir a la normalització del català i també com l'ús del català pot afavorir els seus interessos. Si us sembla? Molt bé, això són els temes que pretenc abordar. Una visió pràctica sobre el multilingüisme, una reflexió sobre quin paper té la llengua en la naturalesa humana i parlarem dels plans lingüístics.
En la pràctica, en un context empresarial, multilingüisme significa la capacitat de comunicar-se i gestionar-se en diverses llengües, generalment adreçades a diferents públics. La idea que un mateix grup de persones parlen en diferents llengües entre si és molt estranya. Parlen en la llengua que resulta comuna, però ens podem adreçar a diferents públics i en algunes empreses a diferents sectors dins de la mateixa empresa. Podria ser el cas d'empreses multinacionals que tenen seus en llocs distints. I és important entendre que és tant la relació externa amb clients i proveïdors com la gestió lingüística dins de l'organització, perquè mai no són compartiments estancs ni ho poden ser. Crec que ho entendrem millor amb un parell d'exemples d'organitzacions multilingües. El primer exemple, que anomenem Empresa 1, mireu els idiomes dels membres, n'hi ha 7 que parlen castellà, 4 portuguès i després menys que parlen alemany, neerlandès, etc. L'idioma del cap de l'empresa és l'italià i l'idioma oficial de l'empresa és el castellà. Com podeu veure, el majoritari és el castellà amb un 37%. En l'empresa 2, que és el segon exemple, tenim el català com a idioma majoritari encara més, 48%, castellà amb 6%, per tant, intercomprensibilitat plena entre el castellà i el català, per tant, n'hi ha 16 persones directament que entenen perfectament el català, 2 d'anglès, 2 de noruec, una de suec i una de neerlandès, i a més, l'idioma oficial de l'empresa és el català. Per tant, tenim una situació paral·lela o fins i tot millor que en l'empresa anterior. Mirem qui són aquestes empreses. La primera empresa és el Real Madrid, que té un 37% de castellanoparlants i la llengua comuna, com tothom sap, és el castellà. La segona empresa és el Barça femení de futbol, que té un 48% de catalanoparlants i la llengua comuna és el castellà. Per tant, la llengua comuna no és la llengua majoritària, no és la llengua del CAP, no és la llengua oficial de l'entitat, és la llengua dominant, que no depèn del nombre de parlants o del percentatge que representen en una comunitat concreta. Clar, si els parlants fan de callants, és igual si parlen català que si parlen xinès, és exactament igual. Bé, per entendre la relació que té la llengua amb la naturalesa humana no és gens sorprenent. Segurament, si n'hi ha alguna cosa que realment ens identifica com a humans, és precisament el llenguatge, que òbviament evolutivament ve de les capacitats de comunicació d'altres empreses, d'altres espècies que poden ser molt sofisticades, però no tenen el nivell de complexitat i sofisticació que té el llenguatge humà. També ho entendrem més fàcilment amb un exemple. Imaginem que tenim a casa un interfon com el que teniu en pantalla. Ja sé que els moderns tenen vídeo, però l'exemple no funciona en vídeo. Ha passat l'hora de sopar, són les 10 tocades o quarts d'11 i algú truca a l'interfon i us demana d'obrir la porta perquè s'ha deixat la clau o qualsevol cosa. Hi ha 3 opcions. Te ho demana en el teu idioma, te ho demana en un altre idioma o te ho demana en el teu idioma amb l'accent local, si estàs a un poble o un barri o el que siga. La pregunta és molt fàcil, a qui li obriu? O qui té més probabilitats que li obrin la porta a aquestes hores de la nit, és a dir, que confien en ell com algú de bona voluntat. Crec que no hi ha cap dubte, no sols la llengua, és la fonètica la que mana. És a dir, si algú parla com parla la gent del teu poble, entens que és algú del teu grup i, per tant, et mostres confiat i li obres la porta. Això s'ha fet, experiments d'aquest estil s'han fet. I n'hi ha un de molt interessant que m'agradaria comentar, que s'ha fet amb criatures al voltant de 3 anys, és a dir, que tenen un domini raonable del llenguatge, dominen uns quants centenars de paraules, però ja es relacionen molt lingüísticament. I el que s'ha vist és que quan els deixen sols en una habitació, amb joguines i tot això,
inicialment la tendència que tenen és a aproximar-se a gent de les seues característiques ètniques. És a dir, miren i tendeixen a aproximar-se als que són ètnicament semblants a ells. Però, si parlen, l'accent passa per damunt d'això i s'acosten, en l'experiment tots eren anglòfons, per tant és l'accent que estem parlant. No sé, un d'aquests nanos de Birmingham s'acostaria a algú que parla anglès del nord d'Anglaterra, independentment que siga ètnicament molt distint d'ell. És a dir, és l'afiliació, l'afinitat i l'afiliació que genera la llengua, i estic parlant no en el sentit lingüístic de què és una llengua, dialecte, idiolecte, la fonètica en realitat, la fonètica passa per damunt de les característiques ètniques. Jo crec que això mostra clarament la potència que té la llengua com a element identificador, perquè en el fons l'exemple de l'intèrfon és també un exemple d'identificació. És a dir, qui parla en el nostre dialecte local té més opcions que li obrin la porta perquè l'estem identificant com a un local, cosa que en termes pràctics vol dir que si fa algun mal pots buscar-lo, no? Saps qui és la seva família, per exemple. Per això és molt freqüent sentir dir que les llengües estan per a comunicar-se, no? El que és curiós és que sovint això ho diu gent que en parla una, i sempre fa ganes de preguntar-li si les llengües són per a comunicar-se, com és que no en parles unes quantes més, o només vols comunicar-te a... No? Però bé, independentment de qui ho diga, és una veritat innegable, les llengües són per a comunicar-se, també. Però tenen una altra funció que és indestriable, que no es pot separar, que és la funció identificativa. O sigui, les llengües són per a comunicar-se i les llengües són perquè uns altres no ens entenguen, també. Les dues coses són certes, encara que semblen contradictòries. I aquesta relació no és gens conjuntural, no és gens de moda. No sé, fa uns segles ens hauríem identificat més per la religió que pel fet de ser catalans o el que siga. Això ha canviat, però la llengua ens continua identificant, és a dir, és una variable molt estructural que forma part de la naturalesa humana, qualsevol llengua, òbviament, i a més entesa com parla com nosaltres o no parla com nosaltres, no d'una altra manera més tècnica. Segur que la Carme Junyent això ho té escrit, però a mi m'ho va dir i per això ho cite com a comunicació personal, perquè crec que l'última vegada que vaig dinar amb ella vam parlar d'això, i explicava exactament això, que si ara tots decidim que només parlem anglès, en apenes 50 anys hi haurà moltes llengües que seran no intercomprensibles entre si, perquè aquesta necessitat existeix. Fixeu-vos des d'on evolucionen les llengües i des d'on apareixen, per exemple, els argots, no? Que és de la delinqüència, les presons, la gent marginal o els joves molt jovenets que volen poder dir coses sense que els pares o els adults sàpien exactament de què va. Això evoluciona cap a convertir-se en una llengua distinta de les altres perquè una de les funcions de la llengua és identificar als nostres. I clar, si tothom parla la mateixa llengua és difícil identificar. De totes maneres, no patiu que si tots parlarem anglès, l'accent ens identificaria. O sigui, ens fixaríem, com fan els nanos aquells de l'experiment, ens fixaríem en l'accent. Com que n'hi ha tanta gent que parla anglès o tanta gent que parla castellà, no és el fet de sentir anglès el que els crida l'atenció, és el fet de sentir un anglès tan local com el seu, no un anglès universal, i els castellans el mateix. Els catalans no en som tants i és fàcil que si estàs viatjant per la Patagònia i sents parlar català amb qualsevol accent t'hi gires. Bé, per tant, una cosa així també ha de poder ser una oportunitat de negoci. És a dir, un haver de la naturalesa humana com és la llengua, la capacitat lingüística que és el llenguatge i les llengües que genera, ha de poder ser també una oportunitat de negoci. Una breu panoràmica de
com està aquest tema en l'opinió pública. El 70% de la població de Catalunya considera important l'etiquetatge en català. Fixeu-vos que el 70% de la població de Catalunya no és catalanoparlant. Per tant, estem parlant d'una consideració que va més enllà dels parlants de la llengua. El dret a ser atès en català li sembla bé a un 90% de residents a Catalunya, que per tant inclou molta gent que no serà atesa en català perquè no usa el català com a llengua de relació i tanmateix li sembla bé això. Bé, per a entendre una mica les estratègies, diguem, psicològiques, i clar, la venda és una estratègia, el comerç, la venda és una estratègia psicològica fonamental. Mirem algun exemple també. Parlarem del que anomenem mecanismes psicològics evolucionats, que són en realitat capacitats innates perquè han evolucionat en el cervell humà a través de milers d'anys, dels quals la majoria els hem passat en societats tribals i que bàsicament tenen la funció de fer-nos prendre decisions ràpides sense perdre temps i capacitat computacional. Moltes vegades les decisions ràpides són crucials per a salvar la vida. Per tant, podem entendre que actuen com si fos un programari mental que, per tant, es pot piratejar, passeu el col·loquialisme, per a assolir objectius concrets. En comptes de piratejar podríem dir aprofitar o fer servir o treure'n partit. És molt important entendre això. Si assumim que aproximadament estem uns 300.000 anys sobre la Terra, n'hi ha discrepàncies en això, però no són rellevants ara mateix, 280.000 els hem passat vivint com a tribus i fa 20.000 anys de l'agricultura que hem anat deixant de ser tribus. No és que fa 20.000 anys s'acabaren les tribus com s'acaba la lliga de futbol, no va així. Per tant, no és estrany que els nostres mecanismes evolucionats han evolucionat per a la vida en tribus. Per exemple, la confiança en algú que parla com tu és molt important perquè un membre d'una altra tribu era probablement un enemic i probablement et podia costar la vida. Per tant, era realment important discernir aquestes coses. Llavors, això és ben conegut, però com utilitza els mecanismes psicològics evolucionats la publicitat per tal de vendre? Només uns pocs exemples per no avorrir. Un que serà molt conegut dels presents és la idea que les coses que estan al nivell dels ulls reben una atenció prioritària i, per tant, en principi, els productes es vendran més. Fixeu-vos que està utilitzant fins a 5 mecanismes evolucionats: atenció visual i economia cognitiva, el biaix de prominència, que fa que allò que tenim a nivell dels ulls resulti més prominent, l'aversió a l'esforç, que és un mecanisme molt consolidat, el processament ràpid i amb heurístics, que és el que permet decisions ràpides fins i tot quan hi ha elements que podrien ser deliberats i que són subjectes de deliberació, i el que s'anomena prova social implícita, que vol dir assumir que allò que la majoria de la gent fa tendeix a estar bé. Senzillament això. Els coneguts anuncis de perfum, tothom haurà observat que mai parlen de les característiques odorants dels perfums ni de la qualitat dels elements utilitzats. De fet, si no vaig enganyat, últimament no parlen, no diuen cap paraula, normalment hi ha música i persones molt atractives dels dos sexes fent coses que resulten clarament d'alt estatus. Senzillament això. I el superconegut exemple, en fi, també els anuncis de cotxes no expliquen mecànica, no parlen de les modernitzacions que han inclòs, sinó que utilitzen mecanismes psicològics evolucionats, com els que veieu en pantalla, per a vendre cotxes. Si són cotxes de luxe, diguem, posen més el pes en determinats mecanismes, i si són cotxes pràctics o utilitaris, el posen en uns altres. Però en qualsevol cas,
això és el que fan, és a dir, entendre la naturalesa humana, que vol dir entendre la psicologia humana, i aprofitar-la en benefici d'allò que volen vendre, lògicament. Per tant, per què les empreses trien el català? Perquè és una forma intel·ligent d'aprofitar mecanismes evolucionats que han evolucionat per a garantir confiança. I una cosa que una empresa legítimament vol transmetre és confiança, i vol comptar amb la confiança dels clients, que es pot traduir, en el millor dels casos, en lleialtat o fidelitat a l'empresa. Com a exemple, això que veieu, tot i que en TV3 es poden fer anuncis en castellà i que moltes empreses els tenen ja en castellà, opten per fer-los en català perquè consideren que amb això fan un pas d'aproximació a la clientela diana i que, per tant, la gent els mirarà més bé si els fan en català que si no els fan en català. El mecanisme fonamental que utilitza és el mecanisme de l'afiliació. El llibre que teniu en pantalla, que és molt recomanable, Robin Dunbar, un biòleg evolucionista escocès, explica que el llenguatge en realitat evoluciona des de l'empolainament, que és la paraula correcta en català per a dir grooming, que és això que fan els primats de treure's els paràsits els uns als altres, que tothom sap que té més importància que treure's els paràsits, és una funció de tindre cura els uns dels altres, i de fet una manera d'identificar qui és l'individu dominant en un grup de primats és veure qui rep més empolainament per part dels altres. I és de l'empolainament que evoluciona el llenguatge, és a dir, per a Robin Dunbar, quan algú parla, està empolainant no un company només, sinó una multitud de companys, que en el nostre cas podrien ser milions, si una cosa és retransmesa mundialment, però que generalment és 3. O sigui, en les societats tribals tradicionals és 3, no cal tornar al paleolític. Si penseu en algun dels molts sopars de grup en què heu participat, penseu que quan no hi ha un acte formal, que algú està parlant fent un discurs, generalment se generen converses de 2 o de 3 persones. Hi ha moltes converses de 2. Això reflecteix que és la tendència natural del cervell a comunicar-se amb un nombre de gent. Quan el català esdevé identitat empresarial, passa una cosa que és infreqüent en altres llengües, que és que hi ha reconeixement públic, és a dir, que hi ha gent que agraeix que tal empresa faça del català la seva marca. Teniu exemples que coneixeu perfectament i, com havia dit, fixeu-vos, un menjar deliciós i un servei excel·lent, voldria agrair l'esforç del personal pel català, i en català destaca aquest, i aquest altre que és del mateix establiment amb 3 anys de diferència, en el primer es queixen de falta de català i en el segon els feliciten per parlar en català. És a dir, difícilment trobem això. Bé, en les llengües dominants no trobem això. La gent no felicita un establiment perquè li han parlat en anglès, encara que l'establiment estiga a Calella i ells vinguen d'Anglaterra. No els feliciten. I en canvi, els nostres establiments sí que són felicitats, i algunes altres empreses, partint, diguem, de nivells de fidelitat o de consciència lingüística, si voleu, distints, simplement l'inclouen per raons molt sòlides, com és evitar el càstig i assolir la recompensa, és a dir, evitar les crítiques i guanyar més suport. En el cas de les 2 que teniu allí, si no estic enganyat, ho van fer per una acció de plataforma. Plataforma va fer una acció que els va fer veure que podien estar millor si feien servir el català. I tanmateix, crec que tothom sap que, malgrat la tradicional norma, el català no és la norma, no està normalitzat. En alguns aspectes hi ha percentatges relativament baixos, com una cosa tan simple com tíquets de caixa, això ho haureu comprovat, o aplicacions informàtiques que no arriba a la meitat les que són utilitzades, i en canvi passa molt de la meitat les que tenen versió en català. Si mirem un poc la presència del català per àmbits, doncs en documentació interna està en un 63%, en publicitat un 62%, en factures un 58%. Això, com tot,
és alt o baix depenent de qui ens comparem. És a dir, si ens comparem amb altres llengües minoritzades europees estem molt bé. Si ens comparem amb altres llengües de la grandària del català no estem molt bé. Per exemple, aquestes dades per al noruec o el danès, els governs respectius entrarien en fase d'alarma total amb unes dades com aquestes o molt abans, efectivament, amb dades molt millor que aquestes, amb dades que s'apartaren molt del 100% entrarien en fase d'alarma. En comunicació amb clients hi ha un 67,3 que fan comunicacions escrites amb clients, un 32,7 corresponent que no l'utilitzen i un 23% d'empreses que ofereixen facilitats per aprendre el català. Només val a dir que la facilitat més important que podrien oferir per aprendre el català generalment no l'ofereixen, que és parlar als empleats en català, que és una facilitat extraordinàriament més potent que els cursos de català, extraordinàriament més potent i més econòmica en el sentit de l'esforç i més efectiva en el sentit d'aconseguir la competència lingüística. Un 76% pràcticament d'empreses tenen en compte el català, tenen en compte és un terme general, o consideren, el 46% el consideren un requisit, el 30% el consideren només un mèrit i n'hi ha un 24% que el consideren innecessari. I torno a fer el mateix comentari que respecte a l'anterior. Si ho comparem amb no sé, el galès, doncs estem molt bé. Si ho comparem amb llengües de la nostra grandària, en això estaríem realment molt malament. No hi ha ni una sola empresa noruega que consideri innecessari saber noruec. Segur que n'hi ha que contracten gent que encara no sap noruec, però no n'hi ha cap que consideri innecessari saber noruec. Les causes són moltes possibles i no és l'objectiu d'aquesta conferència ni d'aquesta reunió trobar-les. Jo crec que el focus hauria d'estar en com és possible modificar l'statu quo, amb independència de les causes, perquè no estic dient jo que siga inútil conèixer les causes, no ho és, però les causes poden ser múltiples i més encara per a distintes persones, empreses, comunitats, poden ser distintes causes. I totes les que tenim en pantalla poden estar funcionant. La por a represàlies, el pur hàbit, ideologia en alguns casos, hi ha empresaris que han manifestat clarament que el castellà és una llengua neutra i el català és una llengua política, etc. Bueno, això és actuar ideològicament, però, insistís, en realitat jo crec que el focus l'hem de posar en de quina manera es pot canviar l'statu quo, és a dir, com es pot prestigiar, contribuir a prestigiar el català des del món de l'empresa. Perquè estem molt acostumats a veure intents d'això des del món de l'administració, intents només relativament exitosos, diríem. I només relativament exitosos per raons molt sòlides de com funciona el cervell humà i particularment l'aprenentatge humà, que es basa sobretot en l'imitació, i la imitació ha de ser bastant transversal. És a dir, que el 90% dels intel·lectuals faça una cosa no és tan potent per a comunicar això com que un percentatge elevat de tots els sectors faça això mateix. És a dir, que el 100% dels intel·lectuals o fins i tot el 100% dels polítics s'expressara en català, que no és cert, però d'això, seria menys potent que un percentatge com ara el 60% en tot, en futbolistes, en cantants, en venedors d'estores, en tot. Bé, és això, els humans són primats i aprenem fonamentalment per aprenentatge, que sovint ens referim com a modelatge. Les empreses també poden liderar amb l'exemple. Lògicament, els empresaris exitosos són models socials potents per a molta gent i irradiar la normalització implica deixar de perpetuar la minorització. O sigui, la minorització funciona en la mesura en què els minoritzats l'accepten i no si no l'accepten.
ja sé que no l'accepten gràcia et amore, que n'hi ha raons històriques, polítiques, legislatives, etc., però igualment és una condició que els minoritzats accepten la seva condició de minoritzats i per tant accepten que és normal renunciar sistemàticament a la seva llengua. Els usos verticals en les empreses són molt potents, perquè les persones que estan en la part de dalt de la jerarquia tenen lògicament un prestigi sòlid, més sòlid en l'interior de l'empresa i per tant comuniquen molt fàcilment conducta, que és transmesa molt fàcilment perquè no cal donar explicacions ni fer grans argumentacions, que no és la manera habitual dels humans d'adscriure'ns a coses. I posaré un exemple molt fàcil d'entendre. Quan alguns dels presents érem nens, anaven tatuats, corregiu-me si m'equivoque, els presidiaris i els mariners, és correcte? I ningú més anava tatuat, no veies obrers de vila o fusters tatuats o molt menys professors o cantants, no? En canvi ara està molt estès, no? Penseu un moment si heu sentit alguna argumentació cognitiva en favor del tatuatge. Algú us ha explicat alguna vegada, o no us ha explicat, heu sentit explicar els avantatges de tatuar-se, siguen estètics, siguen del que siga? No, ningú ha fet mai cap discurs. Què és el que han fet? Mostrar-los desacomplexadament. O sigui, no tapar-los, sinó al contrari, els futbolistes es treuen la camiseta i els mostren, la gent es fan els braços, de manera que es veuen, etc. Sense cap argumentació cognitiva, això ha tingut una conducció molt fluida, perquè bàsicament és un mecanisme vertical. És a dir, un no es tatua perquè el seu veí s'ha tatuat, això pot ser una raó col·lateral, però és David Beckham em ve a cap, mireu si fa... Els futbolistes, els cantants, les actrius, la gent de gran prestigi fa això i per tant això queda associat a gent de gran prestigi de la mateixa manera que fa molts anys quedava associat a gent de poc prestigi. Per tant, en aquell moment ningú no ho volia i ara sí que ho volen. Per tant, alerta amb la contraprogramació, perquè precisament per la potència dels usos verticals, quan una persona entra a treballar en una empresa modèlica catalana i li expliquen que l'empresa té una alta valoració del català, fins i tot potser li expliquen que en un any haurà de tenir el B1 o el B2, és igual. Tot va molt bé, això el predisposa en favor del català, però si un dia es troba l'encarregat, el cap de planta o l'amo i li diu «Buenos días, Juan, ¿cómo va?» Per dir-ho tècnicament, com diem els valencians, ja se n'ha anat tot a fer la mà, directament, perquè la mateixa potència que té l'ús vertical queda socavada per la incoherència. És a dir, la conclusió que ell trau és tot això és lletra morta. Tot això que m'expliquen està molt bé per això, però el senyor amo m'ha parlat en el meu idioma. Per tant, ara ja em podeu dir que el català és molt important i tot això. Normalment no és l'amo, aquí es troba, però és un encarregat, és el que siga. Per tant, els usos verticals són una gran eina a la nostra disposició sempre i quan no els contraprogramem. No permetem que els nostres hàbits instal·lats els contraprogramen. I per a prestigiar el català, podríem diferenciar clarament dos nivells. Les empreses, pel fet de viure i fer els seus diners a Catalunya, han de respectar la legislació vigent, en això com en qualsevol altra cosa, i han de respectar els clients catalanoparlants tant com respecten els clients castellans, perquè bàsicament mai paguem menys, paguem el mateix en general i per tant és lògic esperar el mateix tracte. Paguem més en altres termes, però quan comprem un producte bàsicament paguem el mateix. I després hi hauria un nivell avançat, que és on entrarien els plans lingüístics d'empresa, que la idea fonamental en la que m'agradaria que ens quedem és que quan no hi ha planificació a favor del castellà. És això el que hem d'entendre.
ja sé que és una contradicció. Quan no hi ha planificació, no hi ha planificació. El que vull dir és, per defecte, les coses flueixen cap al castellà. Per tant, tot el que no siga planificar clarament les coses ens conduirà a això mateix. Les empreses en què no hi ha una formulació específica de com utilitzar la llengua, per posar un exemple, els correus electrònics depenen de qui redacta el correu. I per tant, qui redacta el correu el redactarà en la llengua que li vindrà de gust o la que li resultarà més còmode. En canvi, una empresa que tinga la norma que els correus es redacten en català o es redacten en català quan van adreçats no sé a on i en anglès quan van... que tinga normes, pot aconseguir mantenir el multilingüisme, perquè la principal amenaça del multilingüisme no és el català, és el castellà. És a dir, és el que tendeix a fer monolingüisme en un àmbit. Llavors, un pla lingüístic d'empresa és una eina destinada a analitzar, planificar i implementar l'ús del català dins d'una organització en tots els nivells. Té les 4 fases: diagnòstic, disseny, intervenció i avaluació, i es basa en el marc de referència estàndard, que el nom és Be-Kind, que està desenvolupat, com havia dit Jordi abans, està desenvolupat al País Basc, que tenen una llarga experiència de plans d'empresa, fonamentalment perquè el govern dona distincions a les empreses que tenen plans d'empresa, que tenen alguns avantatges retributius, etc., i per tant s'han implantat. El que hem fet és estudiar el marc de referència i, a banda de traduir-lo, adaptar-lo a la realitat catalana. El que esteu veient allí és un resum molt mínim. Diguem que cadascun dels punts que teniu està subdividit entre 6 i 9 o 12 punts més. És a dir, és un pla molt detallat que permet avaluar molt encertadament, molt apropiadament, el nivell d'ús del català en cada empresa, en cadascun dels àmbits en què la llengua s'utilitza, que lògicament són pràcticament la majoria dels àmbits de la comunicació humana. Els plans poden abordar des dels aspectes més formals, que són en realitat els més fàcils, fins a protocols lingüístics que eviten aquesta fluència automàtica cap al castellà, i els usos lingüístics interpersonals perquè mai no són aliens al tracte amb els clients. És a dir, hem de comptar que els catalanoparlants venen de fàbrica amb la submissió lingüística incorporada, diguem, i per tant, una persona catalanoparlant que senta parlar en castellà entre si a 2 treballadors i s'hagi d'adreçar a ells, com diuen els anuncis, 9 de cada 10 dentistes s'hi adreçaran en castellà. Per tant, no són compartiments estancs. Encara que els treballadors tinguin la instrucció d'adreçar-se als clients en català, ja no és així, és el client que se li ha adreçat i la llengua ambient fa això. És a dir, el castellà té, tots ho haureu observat, té aquest poder de mancomunar gent i fer que un entorn es convertisca ràpidament en un entorn castellanoparlant. Bé, per acabar, el punt clau dels plans lingüístics és que la clau la té l'empresa. És a dir, l'empresa és qui decideix on arriben els plans lingüístics, quines àrees toquen i quines queden excloses, i, no sé, per posar un exemple, una empresa pot decidir que el moment en què un treballador canvia de llengua és quan el client li parla en castellà, una altra empresa pot decidir que el moment en què el treballador canvia de llengua és quan el client li demana que li parli en castellà. En qualsevol cas, és potestat de l'empresa i el pla lingüístic s'orientaria a aconseguir que l'objectiu de l'empresa siga satisfet. Per tant, com a conclusions, i amb això obrim el diàleg, les que teniu en pantalla, és obvi que el món empresarial és crucial i que sense això no hi ha possibilitat de millora. El marge de millora és considerable, recordeu, estem en percentatges millors que altres llengües minoritzades, però clarament millorables, i això és una bona notícia, perquè tenim
eines que ens poden servir per a progressar. És veritat que cal una voluntat inequívoca i explícita de progressar en favor del català. És a dir, amb mitges tintes no funciona. Cal tenir clar que l'empresa vol incrementar l'ús del català entre el seu personal, amb els clients, etc. I això, l'ús assertiu, que entre moltes altres coses, però com a característica molt important, implica molt poques explicacions o cap, això és l'ús assertiu, doncs pot aportar avantatges competitius com hem vist. I per últim, això, cal planificar, perquè no planificar equival a planificar en favor del castellà. I això és tot. Moltes gràcies i teniu la paraula a partir d'ara mateix.